El que sí que ens van dir que era continuista, i ens van avisar, i efectivament és continuista, per tant, vostès continuen, nosaltres continuarem sent coherents i votarem en contra, ja li avanço. Consolida un increment fiscal, tot i tenir un superàvit rècord, i un deute que l'any vinent sí que és veritat que potser si ja començarà a ser, i el podem qualificar de baix. Venent-nos tot, bàsicament olivaretes, i després també amortitzant deute bancari. Ha parlat del deute comercial, el deute comercial a un preu d'usura, ja ho vam dir en el seu moment, però hi havia altre tipus de deute bancari que potser no era tan urgent. Respecte a inversions, seguim esperant algunes. Està molt bé el projecte de la Rambla, però ja nosaltres, quan es vam presentar el 2015 a les eleccions, portàvem la Rambla com un dels eixos del programa. Vostès ens van dir no, des del primer dia, si és que ja hi treballem i tenim la intenció, s'acaba la legislatura i ja tenim el projecte. Hem fet un procés participatiu sense pressupost i ja tenim el projecte. Bé, però ja fa 4 anys que ens hi van dir que ja estaven. Creiem també que falta l'arranjament de carrers i per certes parts ha parlat de barris que sempre coincideixen amb doncs, Montserratina està molt bé, també s'està arreglant aquest any sales, on participen altres administracions, però hi ha barris on perquè no hi participen altres administracions o perquè no hi ha promocions immobiliàries grans que fer, no es milloren o no es milloren al mateix ritme, com són potser el barri centre, gran part del barri centre, Eixample o Alba Rosa, tot i que hi ha una partida per arreglar un carrer. I clar, a vegades passa que arribem al final de la legislatura i no has fet els teus projectes. Hi ha la Rambla, que no el tenien, és veritat, en el programa, però sí que el gran projecte estrella, que era Can Ginestar, que van vendre, que farien era el gran projecte, fer la biblioteca, i ha acabat i encara no hi ha res.